Esteu escoltant... Pollets d'Or, un podcast de l'Escola Soleil. Sintonitza amb nosaltres! Yeah. Check. Quiero un Felipe Pater, roll de Cartier, pero no ver la hora. Siempre sé lo que hay que hacer, duplico otra vez, un poco como el dólar. Vivo en pendiente mi ne, mi plato mi ex, ya no para el Lola. No me gustaron sus reglas y fue, igual troqué el otro día en el Lola. Me puse la Gucci con un short de Nike, puse cadenas, estoy que goteo. Sigo volando ciudad en ciudad, tumbando el club, ya no para neo. Con cara de que nada va a salir más, soy un rockstar, estoy que goteo. Estoy donde ya les dije que iba a estar, ustedes donde están no lo veo. Me puse la Gucci con un short de Nike, puse cadenas, estoy que goteo. Sigo volando ciudad en ciudad, tumbando el club, ya no para neo. Con cara de que nada va a salir más, soy un rockstar, tú que goteo. Estoy donde ya les dije que iba a estar, ustedes donde están no lo veo. Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Pollets d'Or. Som els alumnes de 6è A de l'Escola Soleil. Avui el programa va a càrrec de l'Emi, el José Oriol, l'Unai i jo, el Nil. Com sempre, comptarem amb diferents temes. En primer lloc, explicarem un accident que ha tingut lloc a Barcelona, justament al Zoo de Barcelona. I també ens faran un resum dels últims resultats de tots els esports. Correcte, Nil. Però abans volem felicitar a l'Alba de 6è A, que avui és el seu aniversari. Així que des d'aquí et desitgem molts anys que passis un aniversari genial. Més coses. El dia 15 de febrer al Zoo de Barcelona s'han escapat una família de tigres i quatre micos. L'accident es va produir a causa del vigilant de la gàbia després de donar el menjar a les criatures. Es va deixar les portes mig obertes. Els animals l'última vegada que es van veure va ser a un supermercat al costat de les Rambles. Ara parlem dels esports. En primer lloc parlem del futbol. El Paris Saint-Germain va guanyar per 2 sentències a la Real Societat. Continuem amb el bàsquet. Els Lakers van guanyar 138-122 al Jazz. I per últim, el hockey, el Barça, va guanyar 5-4 contra el Voltregà. Ara farem la pregunta del dia. Quants ossos té un nadó acaba de néixer? I la resposta d'avui és 231. Felicitats, Pepe Juan. T'has guanyat un sopar al 3.0 Ciro Casella. I fins aquí, acabat el podcast. Fins la següent. Adéu. Adéu. Adéu.